Hola, molt bona tarda. Benvinguts i benvingudes tots i totes. Aquesta és la inauguració del cicle Grans Catalanes, del cicle organitzat per l'Observatori Cultural de Gènere, que dirigeixo, que vam presentar farà una mica menys d'un any al CCB, Centre de Cultura de Barcelona, la qual cosa vol dir que en uns mesos hem arribat fins aquí. O sigui, estem ja organitzant un cicle de conferències i amb aquesta convidada fantàstica que tinc a la meva esquerra. Explicar-vos molt breument què és l'Observatori Cultural, però abans donar les gràcies, evidentment, per una banda a l'Ateneu barcelonès, que aquí ens acull, i que des del primer moment es va mostrar realment molt còmplice amb la nostra proposta. I en concret li vull donar les gràcies a l'Eulàlia, que és la seva gerent, per el diàleg fàcil i fluid que hem tingut des del primer moment. Com no, també donar les gràcies tant a la Generalitat com a l'Ajuntament de Barcelona per la seva complicitat intel·lectual i econòmica, també en aquest cas. Tenim la sort que tant l'Ajuntament de Barcelona com l'Institut Català de les Dones com la Institució de les Lletres Catalanes, parlem de 3 dones, per una banda la Francina Vila, regidora de Dona i Drets Civils, per una altra banda la Montserrat Gatell, presidenta de l'Institut Català de les Dones, i per una altra banda la Laura Borràs, bona amiga de l'Institució de les Lletres Catalanes. Aquestes 3 institucions han fet possible aquest cicle i jo des d'aquí les vull donar les gràcies i donar les gràcies especialment a les 2 persones que en representació de la Generalitat i de l'Ajuntament de Barcelona han vingut, que són la Ivette Castaño i també la Maria Rosa Pons, que és la secretària del Consell de les Dones, Consell Municipal de les Dones. Dit això, i reiterant les gràcies a les persones que heu vingut, doncs explicar-vos molt breument què és l'Observatori Cultural de Gènere. Hi ha una sèrie d'associacions nascudes en els darrers anys, associacions professionals de dones de la cultura, que estan fent feina en el tema de donar a conèixer l'obra feta per dones, tant en el passat com en el present. I parlem d'associacions que estan bàsicament a Madrid, una d'elles és de dones d'arts visuals, l'altra és de dones de cinema, i hi ha algun altre grup que no és ben bé d'una professió concreta, sinó que aixopluga a dones de diferents professions, com ara clàssiques i modernes. Jo vaig pensar que una cosa semblant faria falta aquí a Catalunya, Barcelona en concret i Catalunya per extensió, evidentment, i que el que podia fer aquesta eina de treball que vol ser l'Observatori és aixoplugar la feina de totes aquestes associacions i amb complicitat d'elles fer coses que van des d'unes tertúlies que organitzem al Salambó, a un bar de Gràcia que està al costat del Cinema Verdi, i això ho fem, per exemple, en complicitat de les dones de cinema. També l'Observatori vol ser una eina de denúncia de per què hi ha poques dones en els diferents sectors de la cultura, cosa que és una evidència, i així cada any fem un informe, que l'any passat va ser La veu de les dones al periodisme d'opinió i que aquest any serà sobre el cinema, les dones a Catalunya, que em sembla realment un problema perquè hi ha molt poques. I bé, aquesta és la feina de l'Observatori, jo us convido a conèixer-la a través del nostre blog, del Facebook, del Twitter. Si algú està interessat en rebre informació, doncs ho farem molt gustosament, li enviarem la informació. I sense més, passo a presentar-vos també breument aquest cicle, Grans Catalanes, primer cicle de l'Observatori, que el que vol és donar a conèixer dones que ja es coneixen però que mai és prou. Per una banda, hem escollit professions. Per una banda tenim la política, l'educació, la pintura, el teatre, el periodisme, la literatura. Amb aquestes 6 professions, entre cometes, ens permeten aquest ampli ventall, parlar de dones com ara la Frederica Montseny, de la qual ens parlarà avui la Rosa Regàs, com ara la Rosa Sensat, de la qual ens parlarà el proper mes l'Antoni Tort, per exemple, la Margarida Xirgo, ens parlarà l'Antonina Rodrigo, que és la seva biògrafa, la Maria Luz Morales, única dona directora de La Vanguardia, que ja la tindrem al setembre, i ens parlarà el Lluís Reales, vicepresident d'aquesta casa fins fa molt poquet. A l'octubre ens parlarà de l'Ángeles Santos, de la pintora Ángeles Santos, que va morir justament l'octubre passat, la Vinyet Penyella, poeta i directora dels Museus de Sitges, i per tancar el cicle ens parlarà de la Teresa Pàmies, de l'escriptora Teresa Pàmies, la Patricia Gavancho, que ara en aquest moment casualment és la vicepresidenta de l'Ateneu. Amb aquest ampli ventall el que volem és això, donar veu a les dones.
una gran dona de la qual parlarem avui, que és la Frederica Montseny, que ens ha semblat oportú començar per ella perquè en aquests moments, diguem, políticament confusos, doncs parlar d'una política no està de més, perquè de fet quan obrim la televisió veiem molts senyors i poques senyores. Parlar d'una gran dona com la Frederica Montseny ens ha semblat interessant. I què millor que fer-ho per fer-ho que la Rosa Regàs, que és el que se'n diu una nena de la República. La Rosa Regàs, a la qual jo li torno a agrair que hagi baixat de l'Empordà per donar aquesta xerrada, que a més ve amb una crossa, com ella diu, no parlaré amb la crossa, però té doble mèrit. Ella va néixer en aquest any, que és el 1933, tan significatiu. És l'any en què es va gaudir per primer cop aquest país del sufragi universal. Ella és contemporània ni més ni menys que de la Susan Sontag, de la Yoko Ono, de la Montserrat Caballé o de la Julieta Serrano. Són paraules grans. Exiliada a França de molt petita, òbviament a conseqüència d'aquesta guerra civil, que ella pensa que no és tan civil en la mida en què van participar potències estrangeres, ella es va afeccionar molt aviat a la lectura. Es va llicenciar en filosofia sent ja una dona casada i amb fills, cosa que té molt mèrit. Va treballar al sector editorial, quina sort, amb el Carlos Barral, amb el gran Carlos Barrals, quin privilegi, i després, a l'any 70, va fundar la seva pròpia editorial, La Gaia Ciencia. A La Gaia Ciencia va publicar, entre d'altres, a la Maria Zambrano, que en aquells anys no era tan coneguda. Després de girar per mig món, com a traductora de la ONU, vivint a llocs tan curiosos com ara el barri de Karen, a Nairobi, que és on s'aixeca la casa on vivia la Isaac Dinesen, per això es diu Karen, aquest barri. Ella va començar com a novel·lista tardíament, després de tot aquest periple per moltes ciutats del món. I l'any 91 va publicar la seva primera novel·la, que és Memòries del Mator. Des de llavors, la veritat és que no ha parat, és una de les nostres escriptores més conegudes, i no ha parat i ha rebut molts premis, com deia, per exemple, el Nadal, el Ciutat de Barcelona, el Planeta, i molt recentment, amb la seva darrera novel·la, Música de càmera, el Premi Biblioteca Breve, que dona precisament aquella editorial Seix Barral, on ella va treballar al costat del Carlos Barral, del Gabriel Ferreter i de tants altres personatges importants per la cultura barcelonina. Dir-vos també que té la Creu de Sant Jordi, un altre premi que li agrada molt, que és Chevalier de la Legió d'Honor i que ha dirigit la Biblioteca Nacional a Madrid. Ara acaba de publicar un llibre que jo recomano, jo l'acabo de llegir, em vaig apropar a una de les casetes on signava l'altre dia, un llibre de memòries d'infantesa que es diu El seny i la rauxa, Entre el seny i la rauxa, que us recomano molt vivament. Aquest llibre, i ja enllaço amb la conferència que ella ens donarà ara, diu: quan miro enrere i veig la història del meu país, em costa deslligar-la de la meva pròpia història. I aquí enllacem, ja us dic, amb aquesta gran política republicana que va ser la Frederica Montseny, també escriptora, i que va ser, a sobre, la primera ministra dona d'Europa Occidental. I què millor per parlar-nos d'aquesta política republicana que una nena de la República com la Rosa Regàs. Tot teu, Rosa. Hola, molt bona tarda. Moltes gràcies per estar aquí. Em sap greu haver de començar contradient el que acaba de dir el Maria Àngels. La Frederica Montseny no li hagués agradat gens que li haguessin dit que era republicana, perquè ella era contrària a totes les institucions que comportessin autoritat. Jo no, jo sí soc republicana. Em sembla que és l'única cosa que soc. Em sembla que ja és l'única cosa que soc. Però sí que m'agradarà explicar una mica per què nosaltres la considerem republicana, perquè de fet va ajudar la república en el moment greu i per tant està bé que l'haguem definit d'aquesta manera, perquè m'agrada que almenys en aquesta cosa ens apropem i ens assemblem, i sobretot perquè m'agradaria no explicar-vos la biografia, que l'explicaré una mica, evidentment, la biografia de Frederica Montseny, que la podeu trobar a qualsevol lloc, i tampoc les relacions que ha tingut amb les altres institucions i els altres partits polítics i la societat de la seva època, sinó intentar d'alguna manera, a través de la meva experiència, connectar-la amb la vida d'avui, perquè no la sentim una persona d'una història que ha passat. Jo sempre dic que aquest país nostre té la profunda desgràcia, que no sé com l'arreglarem, de que
no li agrada el passat. No se sap per què no li agrada el passat. No li agrada que la gent parli del passat, no li agrada que nosaltres parlem del passat, no li agrada que reivindiquem les coses que han quedat sueltes del passat, no li agrada i tots diuen aquesta tonteria que només diuen els bancs, que és que pensen en el futur. Pensen en el futur. Quan vostè pensa en el futur, preocupis del meu present, no? El futur, ningú sap el que serà. Per molt que el puguem preparar al futur, si no tenim un present, el futur no servirà de res. I el nostre present no serà tan present si no tenim i no hem heredat el passat. Això és una cosa gravíssima, que jo crec que ens ve de, com pràcticament totes les desgràcies d'aquest país, o quasi totes, del general Franco. Franco va deixar sense futur a la gent que van perdre la guerra, com mai havia passat, en cap història, en cap guerra, ni civil ni universal. Mai a la vida havia passat que els perdedors es quedessin sense futur. Però els que van guanyar encara va ser pitjor, perquè aquests els va deixar sense passat. Només s'ha de veure les noves generacions nostres com han mamat aquesta idea que el passat no se'n podia parlar. Perquè de debò que durant molts anys, i les persones que esteu aquí, i n'hi ha moltes que no sou tan grans com jo, però quasi, sabreu que a l'època de la postguerra, per exemple, no es podia parlar del passat. Hi havia persones, jo les recordo encara, que quan parlaven deien algunes paraules com, ja no diguem república, que ja baixaven la veu completament, però també quan deien els treballadors, totes aquestes coses que pertanyien les lluites dels treballadors del passat, això no se'n podia parlar, perquè el passat no existia. I això ho hem heredat. I a les nostres escoles, encara ara no ho sé, però en general, els meus nets encara deien Franco era el cap d'estat del règim anterior. Jo li deia, doncs ara et quedes sense sopar. Clar, però què he de dir? Que era un traïdor i que va traicionar la república i que era un dictador. Ho has entès bé? Repeteixo. Ho repetien? Doncs va, el primer plat. És una tonteria, però almenys he lograt que sapiguessin que Franco havia sigut un dictador de la pitjor calanya que ha tingut aquest país i que ha tingut a tot el món, perquè ara resulta que ens el volen fer creure que era un viejecito tan amable, res. Bé, no he vingut aquí a parlar de Franco, ja m'agradaria, però no he vingut aquí a parlar de Franco, sinó de Federica Montseny. Ja us he dit que no us explicaré gaires coses, no sóc la seva biògrafa ni sóc una experta en els valors que ella va defensar ni en l'anarquisme, però sí que d'alguna manera m'agradarà lligar la seva biografia, que és una biografia fantàstica i preciosa i que a més en podem treure molt partit, lligar-la una mica a lo que és la nostra societat d'avui dia, perquè pensem que l'anarquisme no és una cosa del passat, no és una cosa que ha mort. L'anarquisme és un sentiment que surt de dintre de nosaltres. M'agradaria saber qui de vosaltres desitjaria en aquest moment que desapareixessin totes les institucions i tots els polítics. La majoria, no? Donat l'experiència que tenim. Bé, doncs aquest desig portat i racionalitzat és el que és l'anarquisme. I d'això és el que us vull parlar. Però primer sí que faré un petit recorregut per la seva vida. Federica Montseny era filla de dos senyors, que vaig llegir els noms, perquè si no me'n recordaria, que són Joan Montseny, que escrivia amb el nom de Federico Urales, i Teresa Mañé, amb el nom de Soledat Gustavo. Eren dues persones d'idees absolutament progressistes i llibertàries. Realment eren persones llibertàries, eren molt amics de Ferrer i Guàrdia, que com sabeu va ser aquesta persona que va ser afusellada perquè el van acusar d'un delicte que naturalment no havia comès, perquè era el fundador del que en deien l'escola moderna. L'escola moderna va ser el que va donar l'empenta a tota la pedagogia del començament del segle XX, dels primers 30 o 35 anys. No només a Barcelona i a Catalunya, sinó també a la resta d'Espanya. I Ferrer i Guàrdia, com que era tan amic dels pares de Federica Montseny, amb ells els hi va imbuir la necessitat de la forma d'educació. Federica Montseny va néixer quan ja els seus pares s'havien exilat primer a Londres perquè havien estat acusats també d'algun delicte. En aquella època se'ls acusava i a més com que encara era més dictadura que ara doncs se'ls portava a la presó. Van poder escapar-se, se'n van anar a Londres i després van recalar a Madrid amb nom fals.
Es veu que com que no tenien manera de saber quins eren els noms verdaders i els noms falsos, es van instal·lar a Madrid. Es van instal·lar a Madrid on va néixer Federica Montseny. El naixement d'aquesta nena va ser per ells una manera de posar en pràctica tot el que havien après sobre l'educació. I van educar a Federica Montseny d'una manera deliciosa, sobretot amb la lectura, però no la lectura dels llibres, potser dels clàssics, però reduït perquè no ho podien entendre, o no només novel·les per noies, etc. No, sinó dels grans científics, dels grans astrònoms, dels grans arquitectes, dels grans il·lustradors, de tot Déu. És a dir, que la seva cultura fos una cultura àmplia i gran, que es va anar afegint i consolidant a mesura que passaven els anys. Això, barrejat també, i aquesta és una de les fonts del que era l'escola moderna, barrejada amb els treballs manuals. Els treballs manuals que podien anar des de les coses que es feien al camp o al jardí o els animals que es cuidaven fins a les impremtes. Les petites impremtes que cada persona tenia, amb la qual estaven obligats a fer un petit article del que havia passat en aquest moment i després s'imprimien i es regalaven als germans o als amics unes impremtes elementals, absolutament elementals. Vull recordar en aquest moment, i aquesta seria la primera connexió que faig amb la pedagogia que practicaven els pares de Federica Montseny, que quan jo vaig anar a l'exili, em van enviar a l'exili amb la meva àvia l'any 1937, em sembla que era. Però després, la meva àvia, jo tenia llavors 3 anys i mig i el meu germà petit en tenia 1 i mig, i per tant la meva àvia hauria estar sobrepassada de feina a París, i llavors els meus pares em van enviar, els meus pares encara estaven aquí, els meus pares no van sortir de Barcelona fins al gener-febrer del 39, quan ja els feixistes havien entrat a Barcelona. I llavors ens van enviar a una escola francesa de Célestin Freinet. Freinet era un pedagog importantíssim que encara ara es té en compte, un dels molts pedagogs que hi havia en aquella època, però un dels que va fer escola, i aquest tenia una petita escola on va acceptar persones que fugissin del terror franquista i dels bombardejos i gent que havien sortit, i nosaltres ens van acceptar el meu germà petit i a mi. I jo encara tinc una fulla de la impremta que varen fer els nostres amics el dia que van saber que nosaltres ens venien a buscar per portar-nos a Espanya. Era una impremta petita que posàvem les lletres. Jo encara en aquell moment no sabia escriure, no sabia escriure ni llegir, havia après a llegir repassant amb el dit les lletres amb una mena de lletres rasposes, i d'aquesta manera, quan vaig arribar aquí, que ja tenia 5 anys o 6 anys, vaig anar a parar a un convent de monges on l'única nena que sabia llegir de l'escola era jo, de l'escola no, de la meva classe, era jo, precisament perquè ho havia après d'aquesta manera, com qui juga, no? I havia mirat com els grans feien la seva impremta. Tots teníem un petit jardí i un petit hort, tots teníem que plantar una renglera, a mi em tocava de cols, no sé si em tocava, però jo recordo que la meva era de cols, i amb això col·laboràvem al menjar de tota l'escola, que és també un dels grans principis de l'anarquisme, la col·laboració dels uns i dels altres per subvenir a les necessitats de tota la població, o del barri, o del poble, o del grup de gent que s'havia reunit. M'agrada pensar que la República Espanyola va poder fer tot el que va fer amb educació precisament gràcies a tota la pedagogia que es va desenvolupar des de la mort de Ferrer i Guàrdia, basant-se en la seva escola moderna. Explicava la Marta Mata, que era filla d'una mestra, m'explicava, va venir a la Biblioteca Nacional, quan jo estava a la Biblioteca Nacional, precisament perquè volia que ens donés una conferència sobre les seves experiències del que havia estat la pedagogia en l'època de la República. Però, desgraciadament, va venir un dilluns, se'n va anar a Barcelona i va morir el dijous. Va tenir una mort bastant ràpida i no va poder venir. Primer es va posar malalta, no va poder contestar-les i després ja de seguida va morir. Però mentre vam estar juntes, que vam estar 2 o 3 dies juntes, m'explicava que una de les coses que havia fet la República és treure a tots els mestres que havien pogut, els havien posat en estat de preparació, de dir-ho, per explicar-los com s'havia d'educar els nens a partir d'ara,
com se'ls havia de desenvolupar la curiositat, com se'ls havia d'introduir en la lectura del més variat, no només de la novel·la, no només de la poesia dels nostres poetes, sinó tot el que pogués ensenyar la física, la química, l'arquitectura, etc. I que la primera cosa que van fer va ser això, pujar el sou, multiplicar el sou de les mestres i les mestres per 3, perquè recuperessin la dignitat perduda. Eren les mestres, eren persones que no sé si heu llegit, alguna de vosaltres ha llegit les normes que regien la mestra d'un poble. Se'ls mirava fins la mida de la llargada de la faldilla. Era tremendo. Se sabia exactament com havien d'aprendre la llista de les preposicions de memòria, com havien d'aprendre-ho tot de memòria, com tot estava basat en la memòria i en la memòria i en la memòria. No per exercitar la memòria, sinó per poder imposar el que es volia imposar i que no hi haguessin preguntes, que els nens no fessin preguntes, és a dir, la curiositat estava en un altre costat. Bé, la república va apartar tota aquesta gent i va tenir la gran sort de que la dictadura havia tret a molts mestres que estaven a l'atur i els va posar en el lloc d'aquests mestres que ells estaven ja preparats per la pedagogia moderna i mentrestant va preparar a tota la gent que treballava a les escoles. Fins al punt que el president Macià va dir una cosa fantàstica, va dir els mestres són els primers ciutadans de la república. Això pot semblar que és una tonteria, però no. Això dona idea de la prioritat que tenia la república. La prioritat era l'educació, perquè sabia que en aquest país, si no es començava per l'educació, no s'arribava enlloc. I la república, amb tots els seus errors, que segurament hi ha molta gent que els hi troba, però comparats amb els errors que hem vist després són 0, doncs amb tots aquells errors, el que va fer amb l'educació de la gent, amb l'educació de la gent dels pobles, amb l'educació dels nois i de les noies, amb les vacances d'estiu, amb la preparació dels mestres, amb tornar la dignitat a la professió, és infinitament més del que nosaltres hem aconseguit en 30 o 40 anys de democràcia. Aprofito per fer un petit homenatge a tota aquella gent que van treballar per això, incloït el president Macià, que va dir aquesta frase que a mi m'emociona sempre repetir, no? Els mestres, els primers ciutadans de la república. Bé, amb tot això només per explicar-vos que Federica Montseny va ser educada no només en els valors de l'anarquisme que els seus pares ja havien començat a practicar i a promoure, sinó que va ser educada també en aquests principis de l'educació. I a sobre va viure amb els seus pares que havien fet una cosa fantàstica, que és muntar una petita editorial. Una petita editorial que publicava novel·les, una novel·la al mes, que publicava fets, que publicava històries, que publicava els fets de l'anarquisme, que publicava llibres sobre teoria política, sobre teoria marxista, sobre teoria... no, marxista no, sobre teoria anarquista, etc., i que d'alguna manera van omplir en l'ànim de Federica les ganes de no quedar-se només en la publicació, sinó ella fer com feia també la seva mare, que era una gran traductora, i com feia el seu pare, que havia sigut un boter, és un home que es cuidava dels boters, però que havia passat al sindicalisme, entre el sindicalisme, els llibres que anaven publicant, les publicacions que tenien quantitats de petites publicacions dedicades a gent que els hi podia interessar, etc. Tot això va ser el que va formar a Federica Montseny i a partir de l'any 1923, quan ella havia nascut el 2005, quan encara no tenia 20 anys, va començar a escriure novel·les i va escriure una quantitat de novel·les que jo em quedo perplexa, perquè una persona que no fa res més ja és difícil, però és que ella, a més d'això, feia moltíssimes altres coses. Ella va aconseguir també, Federica Montseny, que l'any 23 els seus pares tornessin a publicar una revista que es deia la Revista Blanca, que havia tingut al començament del segle, que l'havien fundat els seus pares quan havien començat al tornar de l'exili d'Inglaterra, havien començat a publicar aquesta revista i que la Federica Montseny deia que no els hi havien tancat mai perquè havien lograt enganyar els que vigilaven aquestes coses, els censors, pel títol,
perquè diu, si s'hagués dit revista roja no haguéssim durat ni un mes, però com que es deia revista blanca vam durar i van durar i van durar. Aquesta revista blanca va ser molt important perquè a començaments de segle va lograr la participació de molts escriptors catalans i del reste d'Espanya que van col·laborar no perquè fossin anarquistes, sinó perquè era una revista progressista en la que totes les idees i la defensa de les idees estava molt ben rebuda. Tant els pares de Federica Montseny com Federica Montseny van donar també una importància capital a lo que era la ideologia. La ideologia, és a dir, creure en alguna cosa, justificar per què creien en aquesta cosa i defensar-la de moltes maneres. Com veurem, per Federica Montseny ha sigut la labor que ha fet durant tota la seva vida. No només ha escrit novel·les fins molt gran, novel·les que eren novel·les polítiques, per dir-ho així, perquè posaven de manifest problemes que ella vivia i la manera de poder-los resoldre o els exemples de persones que els havien resolt, sinó també recollir tota mena d'informació sobre el que havia sigut l'anarquisme en segles anteriors, el segle XIX sobretot, a Rússia i a Ginebra, que és on es reunien, sempre tothom parla malament de Ginebra, que no vol entrar a la Unió Europea, però en canvi donava entrada a tots els revolucionaris, fossin d'una ideologia o d'una altra. I allà es reunien tots els anarquistes. Federica Montseny ha recollit tot el que va ser la història de l'anarquisme, com va arribar i va desenvolupar a Espanya i quin és el futur, que tot això ho veurem després quan arribem a aquest punt. Bé, Federica Montseny va descobrir, s'anava fent gran, va tenir la immensa sort de conèixer el que havia de ser el seu marit, que es deia Germinal, com se deia? Germinal, no sé què, Jaume. I com? Gràcies, Esglees, és que aquest nom em costa. Aquest era un pseudònim que ell tenia. Ell es deia Josep, em sembla, que es deia Josep? Sí. I es deia Esglees i van anar a viure junts, perquè no eren partidaris, com després també veurem, de cap cosa que coartés la llibertat de la gent, com podia ser el matrimoni, i per tant se'n van anar a viure junts, van tenir 3 fills, van viure tota la vida junts. Jo els vaig conèixer molts anys després i encara estaven junts i encara era emocionant veure com es tractaven l'un a l'altre. Doncs Federica Montseny va descobrir en aquests anys anteriors a la guerra, aquesta guerra que a mi no m'agrada dir-li civil, sinó la guerra d'Espanya, perquè al final va ser una guerra dels que defensaven la república contra els alemans i els italians, perquè si no els feixistes d'aquí no tenien mal tanqui que portar-se a la boca. I per tant és una guerra d'Espanya. Però bueno, el que ella va descobrir va ser la seva oratòria. Això no sé si se n'ha fet molt cas, però jo ho trobo molt important. Parlar en públic és una cosa que fa molta por a tothom. Federica Montseny va començar parlant en públic, el mateix li va passar a la Passionària, i això que eren dos, no diré enemigues, però sí que eren contràries. Les dues van començar parlant en públic amb una certa timidesa, no atrevint-se a dir totes les coses que pensaven, però de mica en mica es van anar calentant, per dir-ho d'una manera clara, es van anar calentant i van arribar a ser unes mitineres extraordinàries. Federica Montseny va ser una de les grans mitineres, tan gran, i a més una persona amb una solidesa de pensament tan productiva i tan deliciosa que se la va elegir quan el Largo Caballero, en el primer any de la guerra, va ser anomenat president, va voler fer un govern de tots els partits i van donar un ministeri als anarquistes. Els anarquistes no volien, perquè eren contraris, però davant del perill, no només Federica Montseny, que havia sigut de la CNT però no havia sigut mai de la FAI, es va afiliar a la FAI i d'alguna manera ho va fer, i a més ho explica molt bé en les seves memòries, ho va fer perquè venia el perill i ens havíem d'unir tots i no era el moment de començar a parlar les diferències que teníem. Federica Montseny va acceptar ser ministra ho diré ben clar. Sanitat. Sí, però de sanitat hi ha alguna cosa més. Un moment, Bueno, no me'n recordo.
el Ministeri de Sanitat i Assistència Social. I va durar molt pocs mesos, va durar del 4 de maig al 17 de maig del 37. Federica Montseny va inaugurar era la primera dona que havia sigut ministra, no només d'Espanya, sinó també d'Europa, i a més va inaugurar un altre fet. Va treballar com una boja, va inventar quantitats d'institucions de tipus social per les dones, per les embarassades, pels nens, per les persones que tenien dificultats físiques, etc., sinó que, a més, quan va arribar un moment que va haver-hi la gran baralla entre la CNT i el PUM, els maigs, que en diuen el maig del 37, ella va dimitir. Una cosa que no ha quallat. Ningú dimiteix, mai. No sé per què, perquè tothom té molts més motius que dimitir perquè es barallin dos. Però bueno, ella va ser elegida, no va ser elegida només perquè era mitinera i parlava bé. Això era molt important, perquè s'explicava bé i, a més, protestava i no deixava passar res de ningú, ni tan sols dels seus. O sigui, encara que ella estés afiliada al moviment anarquista, si hi havia alguna cosa que funcionava malament, ho deia, i ho deia a crits, i ho deia amb explicacions. Això dona una seguretat en les persones que t'elegeixen, que la van elegir amb ella, sobre la seva profunda honestedat. Profunda honestedat que es va veure amb la manera de treballar. S'ha de dir que inclús en aquest temps va seguir escrivint, però seguia treballant. Tenia 2 fills que els tenia amb els seus pares i els tenia amb amics i amb qui fos, perquè durant la guerra no es podia perdre un minut del temps de ningú, perquè s'havia de lluitar contra el feixisme que estava a punt d'invadir Espanya. I, de totes maneres, quan va arribar la baralla del PUM i de la CNT, ella va dimitir. Jo crec que és un acte fantàstic, és un acte d'honestedat tremenda. Va dir, jo no puc lluitar a favor de la república quan els meus estan lluitant amb els del PUM, que el que volen és anar contra la república, el mateix que nosaltres, per treure la república i fer la revolució. Això mereixeria un capítol a part. Fer la revolució, aprofitar la vinentesa per fer la revolució, és una mica el que havien fet els russos bolxeviques, quan va haver-hi la revolució. La revolució van aprofitar la guerra que hi havia per fer la revolució. Jo m'imagino que alguna cosa, això no ho he tret del lloc, això m'ho penso jo, hauríem pensat, bueno, hi ha aquest enrenou brutal que hi ha, fem la revolució d'una vegada. Perquè es va arribar a un acord i es va acabar els fets de maig i van continuar lluitant i van continuar perdent i van continuar sent derrotats. Això ja no ho puc dir perquè tampoc no crec que la revolució hagués guanyat en aquells moments. Hi havia els russos que defensaven el Partit Comunista, que no haurien permès de cap manera que hi hagués una revolució precisament en contra del que pensaven els propis comunistes. L'anarquisme tenia un gran enemic, que eren els comunistes, però no era un gran enemic perquè tinguessin idees contràries, perquè tinguessin alguna altra cosa, només perquè tenien idees contràries. És a dir, en el fons potser volien el mateix, el que passa que la manera d'aconseguir-ho i la manera d'establir-ho era diferent. El comunisme el que volia era fer-ho a través del partit i d'una gran autoritat, i els llibertaris el que volien era fer-ho a través de la llibertat i de la col·laboració de cada un. Què hi ha de tòpic en cada una de les ideologies és una cosa perquè la pensem. Jo aquests dies que he treballat sobre Federica Montseny sí que he pensat que és difícil pensar que es pugui arribar a un món millor només pensant en la bondat de la gent. Però ella mateixa ho explica, després us ho explicaré. Ella treu d'un dels grans pensadors llibertaris del segle passat una frase preciosa, diu: la persona dolenta és que està malalta. Per tant, tot s'arregla amb una bona campanya de salut. Bueno, són maneres d'entendre-ho. La veritat és que, potser és veritat, i estem aquí fent el tonto, però de totes maneres és impressionant la gran fe que va tenir Federica Montseny amb la seva pròpia ideologia i com al llarg dels anys l'ha anat defensant i com l'ha anat justificant
i com s'ha anat radicalitzant en les seves posicions. Radicalitzant de tal manera que la defensa que ella fa de que es va afiliar a la CNT, que era, diguem-ne, la part sindical de l'anarquisme, que li venia una mica del seu marit o del seu company, però sobretot del seu pare, que havia estat molt ficat en els sindicats. I per què després es va aliar a la FAI? Només ho justifica, i ho justifica al llarg, a partir de l'any 39, que comença a escriure fins que va morir, ho justifica sempre dient que davant del gran perill no tenia més remei que unir-se, perquè la disgregació encara hagués sigut pitjor. El que és veritat és que Federica Montseny va perdre la guerra, va perdre-ho tot, va estar a punt de ser deportada una altra vegada a Espanya. Afortunadament la va salvar el fet que estava embarassada. Les autoritats del poble on estava en aquell moment van decidir que una persona embarassada no es podia enviar a Espanya i això la va salvar i li va salvar la vida. I va estar amagada tot el resto del temps, que també jo em pregunto, una altra cosa que em pregunto és com l'any 1942, amb les coses que estaven passant, amb els camps de concentració que havíem viscut, amb les fugides, amb la disgregació familiar, amb la pèrdua de la guerra, amb el desastre que va suposar per totes les ideologies la pèrdua de la guerra, com podien tenir un fill? No? Ja en tenien dos. No és que no en tinguessin cap, és que suposo que se'ls hauria escapar. Per què? Sí, i en canvi això em fa pensar que moltes vegades pensem mira quina desgràcia tinc i aquesta desgràcia ens acaba salvant de coses que vindran després. Perquè si no hagués estat embarassada, l'haguessin tornat a portar a Espanya, com van fer amb companys, i segurament o l'haguessin fusellat o l'haguessin tancat en una presó o hagués estat allà durant anys podrint-se al Valle de los Caídos. No se sap mai. Vull dir, són coses que un pensa quan veu la vida de persones com aquestes. Una persona que havia treballat tant perquè les dones decidissin quan volien tenir fills, que decidís tenir fills en el moment que els alemanys estaven a França, que ella acabava de sortir d'un camp de concentració. És una mica raro, no? I de totes maneres això la va salvar. Bueno, m'agrada pensar-ho. Quan va acabar la Guerra Mundial, es va instal·lar definitivament a Toulouse, ja sense por d'amagatalls, i com si no hagués passat res, va continuar la seva vida. Va continuar la seva vida, va continuar escrivint, va escriure una novel·la que he escrit una petita cosa que m'agradarà llegir-vos perquè és tan impressionant. És tan impressionant la vitalitat i l'energia d'aquesta dona. No, això ho va publicar l'any 1936. És una novel·la que es diu Heroïnes, publicada a la col·lecció La Novela Libre. Es calcula que és l'any 1936. Està inspirada en la Revolució d'Astúries de 1934. Hi ha una trama fictícia i a darrere de la qual Federica Montseny exposa les seves opinions sobre la figura de la dona emancipada, el rol clau de les dones en els processos revolucionaris, l'eficàcia de l'escola moderna, la diferència de plantejaments i ambicions entre socialistes i anarquistes, el pas a la lluita armada com a resposta a la repressió, l'organització de milícies clandestines mantingudes amb el suport del poble, entre altres temes candents d'aquells anys. És impressionant que una persona que estava lluitant d'aquesta manera en un moment de la preguerra i la guerra, que pugui escriure una novel·la i que no es descuidi ni un sol dels temes que vol exposar. A mi m'apassiona aquesta tranquil·litat a sobre d'aquesta energia tan brutal, que tingui la tranquil·litat de dir doncs ara parlaré de tal cosa que és el que em convé. Perquè una de les coses més importants que va fer Federica Montseny quan va ser ministra i que va continuar fent-ho durant tota la vida és defensar a les dones. Defensar les dones en contra del feminisme establert en aquells moments. Una de les coses que em criden més l'atenció és anar en contra de la igualtat. És a dir, que en aquell moment es demanava que les dones tinguessin els mateixos drets que els homes i que tinguessin els mateixos avantatges que els homes. I ella diu, no, els drets tenim els mateixos, però som diferents. Mantenir la diferència, perquè ella pensava, com penso jo i com segurament penseu tots i tots els que esteu aquí, que una dona no és només un home més
en el moment que tingui tota la igualtat que demana. És diferent, és una dona, una persona que pot aportar coses diferents que els homes no han aportat. Encara que només sigui perquè durant tota la vida els homes ho han fet tot en política i ho han fet tan malament que potser si ens ho deixéssim fer nosaltres alguna cosa guanyaríem. Per això ho dic a títol personal. El que sí vull dir que les dones podem aportar moltes coses que venen donades de la nostra diferència. Les dones no som iguals, venia a dir la Federica Montseny, no som iguals que els homes, però som equivalents. I tenim la mateixa intel·ligència, i tenim la mateixa vitalitat, i tenim la mateixa energia, i tenim el mateix coratge, el mateix, però el manifestem de coses diferents i defensem coses diferents. Per tant, l'entrada de les dones en el món de la igualtat és per ampliar, no per repetir el que ja hi ha. I em sembla que això és realment important, perquè en aquest moment ja hi ha molts tipus de feminisme i sobretot ja hi ha el feminisme que considera, com considerava Federica Montseny, que si les dones han de fer el mateix que els homes, més val que es quedin a casa, perquè nosaltres ho podem veure en política. Totes les dones que coneixem en política, des de la senyora Thatcher fins a les que passen per aquest país, que actuen com a homes i volen ser pitjors que els homes per tenir més èxit que els homes, perquè també és veritat que si no ningú els hi faria cas, doncs realment no serveix per massa. Les dones hem d'aspirar, deia ella, a alguna cosa diferent, a aportar coses noves, a ajudar a millorar el món. I l'alliberació de la dona no s'ha de considerar a part de l'alliberació de l'home. L'alliberació de la dona entra dintre de l'alliberació del ser humà. No hi pot haver-hi lliberació total de la humanitat si no hi ha la lliberació de la dona, que no és el mateix que fer una lliberació a part de les dones. Això em recorda que quan jo tenia 30 anys o 35 anys a Barcelona, o 40 o 50, ja no me'n recordo, però ja ho veig una mica borrós, però es va inventar una cosa raríssima, que era el diario femenino, no sé si us recordeu. Bueno, i va durar un any, i em van dir a mi si volia col·laborar al diari femenino. Vaig dir jo, no, que hi ha un diari, col·laboraré al diari de monos, quan hi hagi un diari de monos, perquè no veig per què de col·laborar en un diari de dones. Què passa? Que les dones tenim uns interessos diferents dels homes? Què passa? Que en els diaris d'homes no ens llegiran? Això és el que hem de lluitar, no? Més val que unim les nostres forces. Bueno, no em van entendre, afortunadament el diari va durar poc. Però sí que es deia el diario femenino, el diario de les mujeres, una cosa d'aquestes. I ho havia fet un senyor que va morir molt jove, sembla que havia fet, no me'n recordo quin diari. Bueno, en fi, aquest era el feminisme de Federica Montseny. Federica Montseny era una persona amb les idees molt clares, que té l'avantatge que havia estat ben educada des de petita i no li va passar com a la majoria de dones, entre les quals em compto, que el dia que van començar a voler pensar pel seu compte, en comptes de començar de zero, vam haver de començar de menys 175. Ella va començar de zero, va començar amb el que tenia, amb el que l'havien educat, va començar a pensar pel seu compte i va anar avançant. Per tant, quan va arribar als 40 o 50 anys, era una persona d'una solidesa intel·lectual tremenda, tremebunda. No només perquè l'hagin fet ministra, això no és una cosa segurament de tipus polític, però sí per totes les coses que va deixar fetes i sobretot per el que va ser la seva vida fins que va morir. Federica Montseny se'n va anar a viure amb el seu marit i un dels seus fills, em sembla, perquè tinc una fotografia. Qui són tots? I llavors va ser quan jo la vaig conèixer. Jo la vaig conèixer l'any 1975. L'any 1975 se'm va acudir, Franco acabava de morir, se'm va acudir fer una col·lecció que es deia Biblioteca de Divulgació Política, que la tinc aquí, tinc un dels llibres, en el que vaig començar a pensar en 25 títols, 25 o 27 títols d'assumptes polítics que durant 40 anys no n'havíem parlat. Per exemple, què és el socialisme, què és l'extrema dreta sí que n'havíem parlat, però què és la dreta no, perquè no n'hi havia dreta civilitzada, tot era extrema. Què és, no sé, tinc molts títols aquí, el liberalisme, què és la monarquia, la república, el búnquer, el comunisme, els feixismes, els nacionalismes, el trotskisme, el materialisme, les comissions obreres, la falange, etc. I vaig començar a fer aquesta col·lecció que l'Enric Satué,
que és un dels millors grafistes que ha tingut aquest país, encara que aquest país ja sabem que no reconeix els que té, no el reconeix amb el que valen a les persones que treballen aquí, doncs va fer unes cobertes delicioses, que us les explicaré perquè la intenció és fantàstica. La intenció era, Franco acabava de morir el 1975, aquesta col·lecció sortia el 76, i llavors sortia aquesta col·lecció imitant les cobertes, el que havien sigut els cartells de la República. Recordeu aquell cartell? I tu, què has fet per la victòria? Ho recordeu? No. Bé, doncs ja eren uns cartells preciosos. Si algun dia aneu a una llibreria i veieu els llibres de cartells que s'han publicat, us donareu compte que és una manera molt cridanera de pintar, molt clara, molt directa, no? I així vam fer nosaltres les cobertes. Vam fer les cobertes, per exemple, aquí hi ha un anarquista, com eren els anarquistes quasi de xiste, no? I amb un cartell que diu que és l'anarquisme. Però després, per exemple, hi ha els altres, hi ha tots els altres, que va ser una col·lecció que se'n van vendre milers i milers i milers i milers i va tenir molt èxit. Jo vaig anar a veure Federica Montseny, perquè jo volia que aquest llibre l'escrivís Federica Montseny. I em va dir, no et rebrà, Federica Montseny no et rebrà, està molt gran. Això només demostra la ignorància que tenim, no només del passat, sinó del present, quan el present no està a casa nostra. Perquè Federica Montseny no només em va rebre, sinó que es va empenyar que em quedés a dormir a casa d'ell, que no m'hi vaig quedar perquè no hi cabíem, perquè hi havia tanta gent que feia, era impressionant. Amb la qual vaig entendre el que Federica Montseny entenia per anarquisme. Per anarquisme entenia complicitat, i la complicitat pel que volgués. El que no la volgués podia estar sol. Però si hi havia complicitat, tu tenies ganes, tenies generositat, doncs tu fundaves un equip que pogués treballar, un equip que pogués tenir una editorial, etc. I amb aquesta complicitat s'avançava, sense autoritat. És el que passava a casa d'ella. I vaig estar 3 dies i em vaig quedar perplexa. Jo ho vaig voler imitar quan vaig tenir la família meva més gran i els meus nets i no ho vaig lograr perquè vaig pensar que sense un cop d'autoritat em prendrien el pèl, com era, efectivament. Però a ella ningú li prenia el pèl. Era una cosa impressionant. Estava ple de gent, ple absolutament de gent, constantment, que entraven i que sortia i que estaven allà i que parlaven i que es donaven notícies i que saps el que ha passat a París i saps el que ha passat i em diuen i he rebut una carta i donava la casualitat que a casa meva hi havia, en aquella època, la meva sogra, que era una de les senyores pies de Barcelona, que després de la guerra el que feien era anar als puestos i recollir gent que estaven en absoluta necessitat i ajudar-los. No és que jo estigui en contra, però que quedi clar que això és substituir la justícia per la caritat i no hi estic d'acord. Però bueno, de totes maneres, la meva sogra ho va fer amb molt bona intenció i va ajudar moltíssima gent en aquella època tan tremenda. I un dia van anar a parar en una casa que hi havia una senyora que tenia 5 fills, dels quals 4 se li van morir de gana, perquè el seu marit era anarquista, era un mariner, era una senyora que era de Càdiz, i havia vingut a Barcelona i estaven a la Barceloneta i el marit s'embarcava i quan va haver-hi la revolució va venir aquí, va lluitar una mica, però al final va haver-se d'escapar i se'n va anar a Toulouse. Aquesta senyora se li van morir 4 fills de gana i li va quedar una filla, la Nita. I llavors la meva sogra em va dir si jo volia que vingués la senyora Maria, que era una senyora andaluza que va estar aquí 50 anys i parlava tan tancat que era difícil entendre el que deia, que jo me l'estimava com si fos la meva mare, perquè era una persona que tenia una falda ampla i quan jo estava de mal humor i em passava alguna cosa m'assentaven a la seva falda. Anda ja, senyorita Roza, anda ja, senyorita Roza. I em consolava a la seva manera, una mica elemental però deliciosa. Doncs el marit d'aquesta senyora estava a Toulouse. I quan jo vaig anar a Toulouse li vaig dir, senyora Maria, voy a ver a su marido. Ai, por Dios. Bueno, el que no li vaig dir és que el seu marit ja havia fundat una altra família perquè havien passat 30 o 40 anys, però després ell hi va anar i ho va veure també i van tenir una reconciliació, no reconciliació perquè no s'havien enfadat mai, però sí que van posar les coses al seu puesto i es van quedar més tranquils després de 40 o 50 anys de no haver-se vist. Per mi, haver conegut a Federica Montseny va ser extraordinari i sobretot que em va dir de seguida que escriuria aquest llibre. I és un llibre que no us el puc recomanar perquè no el trobareu enlloc, però que he buscat 2 o 3 frases que ens donen una mica la idea del que va ser. Tinc temps encara o no?
sí, del que va ser Federica Montseny. Un moment, Anda. Un moment. Hem de dir que el llibre valia 75 pessetes, que el tinc aquí a la mà, Déu-n'hi-do. Han passat anys. 75 pessetes era 50 cèntims d'euro. Escolta, no està mal. Ens van enredar tots amb això de l'euro també. Bueno, la meva experiència va ser conèixer de primera mà la complicitat en la que vivia, l'amor que tenia a la història i el coratge per la lluita. Aquestes tres coses per mi van ser fonamentals, perquè jo pensava que era una persona que ja, pensaria, tot allò està passat. No, estava igual. Estava igual que si hagués estat en plena guerra o en plena república o en plena dictadura de Primo de Rivera, ella estava igual, lluitant amb el que ella deia, amb les armes que tinc en aquest moment. Jo, quan era ministra, tenia unes armes, ara en tinc unes altres, però sempre hi ha armes, sempre hi ha armes. I llavors va escriure aquest llibre, que és una delícia, si podeu saber el que és l'anarquisme. Perquè una de les coses que diu, i us la vaig a llegir perquè és deliciosa, és... Diu, la enciclopedia Quillet, en una de sus ediciones, define así al anarquismo: sistema político y filosófico basado en el ideal de una sociedad sin gobierno. La palabra anarquía se deriva del griego an, no, y arquia, gobierno. Sin embargo, de una manera deliberada, se ha generalizado otra acepción del vocablo. Anarquía es hoy sinónimo de desorden, de caos. Anárquico és interpretat com algo desordenado i caòtico. I això és veritat. Mireu si és veritat que quan l'Enric Satuent va portar aquestes cobertes, aquesta mateixa coberta, aquí tenia una bomba d'aquelles antigues. I jo li vaig dir, escolta, tu, però què és això? Diu, perquè els anarquistes sempre han anat tirant bombes. Dic, però quan les han tirat les bombes? Els han matat per acusar-los de tirar bombes, però ells no n'han tirat. Això no vol dir que hi hagi algun desgraciat que l'ha tirat. Però sí que és veritat que la idea que tenim nosaltres, encara diem, és una persona anàrquica. Anàrquica vol dir que és desordenada. Jo mateixa els dic als meus nens, no sigueu tan anarquistes, i després m'he de... que m'he equivocat, no? Però és veritat que la paraula anarquia no respon a lo que es l'ideal. Diu, el anarquismo jamás es definido como ideal de una sociedad sin gobierno, sino como un movimiento compuesto por individuos violentos propensos a utilizar en todo momento el terror, la intimidación para imponerse en la sociedad y para entablar la lucha con sus adversarios. El anarquismo ha sido difamado, deformado y calumniado con igual unanimidad por conservadores y por comunistas. No obstante, nadie puede negar las bases científicas y filosóficas del anarquismo. Sus teóricos más eminentes han sido hombres de ciencia, como el príncipe Kropotkin, el geógrafo Reclus, ya te poso una serie. El estudio de las sociedades primitivas és el que porta a Kropotkin a tornar-se anarquista. I Federica Montseny segueix d'aquesta manera en les ideologies de les primeres persones que van ser anarquistes a finals del segle XVIII i a començaments del segle XIX. I la veritat és que ella seguia amb la mateixa passió i parlava d'aquesta gent com si fossin amics que estiguessin a punt d'entrar a l'habitació en el moment que anava. Com deia fulano de tal, te'n recordes? Te'n recordes aquella anècdota que van explicar? Van ser 3 dies realment deliciosos. La Federica era molt gran, estava molt cega ja, molt cega, i portava unes ulleres molt gruixudes, però a través d'aquestes ulleres tan gruixudes mirava d'una manera que et feia posar vermella, perquè és com si et mirés per dintre i et descobrís. I et deia, i vostè per què vol que escrigui? Per què vol que escrigui aquest llibre? I jo dic, perquè tinc una editorial, vostè també tenia una editorial. Sí, però jo tenia una editorial que només defensava una idea, no com vostè que les defensa totes, perquè li vaig ensenyar la llista. Era molt graciosa i molt divertida. I també em va cridar molt l'atenció la manera com tractava a Germinal, com el tractava. El tractava una cosa que jo sempre he envejat, com després de tants anys de vida en comú, de tantes lluites, de tants desastres, de tantes preocupacions, de tantes coses, encara de sobte s'amagaven i es donaven la mà per sota la taula, com si tinguessin 18 anys. I
mi aquestes coses, i va haver-hi algú que va dir, ui, doncs escolta, no estan bé de relacions. Dic, bueno, ho dissimulen molt bé, perquè no tenien per què dissimular-ho, perquè ho feien d'amagat també una mica, no? Bé, l'amor que tenia per la història de l'anarquisme és impressionant i per la por que tenia que s'oblidés, perquè les noves generacions oblidessin aquelles persones que són les que van posar la primera pedra de l'anarquisme i que li van ensenyar amb ell el camí, i que tots els que han vingut després, perquè ella mateixa ho diu, l'anarquisme és una cosa mòbil, que es va movent i s'anirà movent a mesura que les noves generacions vagin donant les seves idees. Però, de totes maneres, les noves generacions han de saber quins són els primers que van començar a pensar en l'anarquisme. Llavors, he triat un altre capítol que m'agrada molt, un altre trosset, que explica el que és l'anarquisme. Perquè, en general, la gent que no ha pensat que l'anarquisme era el desordre, sí que han pensat que l'anarquisme va tenir molt èxit a Espanya, perquè Espanya era un país molt pobre i que feia falta algú que es preocupés de posar les coses bé per la gent que estaven passant moltes necessitats i tota la pobresa que hi havia en els anys 10 i en els anys 20 i després de la Setmana Tràgica, les persecucions que hi van haver, etc. Però ella diu que no. Ella diu el següent. Diu: en realidad, el anarquismo nada tiene que ver con el estado de atraso ni de miseria de los pueblos. Es una toma de conciencia individual que lo mismo puede producirse en el campesinado iletrado que en el obrero rebelde, que en el intelectual o en el aristócrata inquieto y atormentado por el problema de la justicia y de la felicidad entre los hombres. Y es precisamente hasta en las regiones más pobres, entre los hombres más ilustrados, más capaces, donde se manifiesta primero la simpatía y después la adhesión al anarquismo. Tot això ho dic també perquè nosaltres ja no en parlem de l'anarquisme. Hi ha algunes petites societats encara, petites societats, però quan es parla, per exemple, quan es parla de les eleccions, hi ha molt pocs partits. Hi ha molt pocs partits que parlin obertament de que són anàrquics, com si tinguessin por de que tota la propaganda que s'ha fet contra els anarquistes al llarg de 40 anys de dictadura i després també hagués calat en la gent i que la gent s'allunyés de les propostes d'un partit que el que reclama és viure en pau sense ser dominats ni governats per ningú. No és que jo estigui a favor, perquè realment em costa creure a mi, com deia Federica Montseny, que la gent dolenta és només la gent que està malalta. Jo veig, només obrint la televisió cada vespre, un veu una quantitat de malvada gent que no tenen cap pinta d'estar malalts, en absolut, però ella considerava que era una malaltia molt més profunda de la que jo puc veure a simple vista, com la que jo tinc en el meu genoll o que la que qualsevol persona té si comença a tossir desaforadament. I potser té raó. Jo ho dic no per donar idees, però sí perquè la gent hi pensi una mica i sobretot que recuperem una mica el que és l'ideal del que va ser l'anarquisme. L'anarquisme va ser un moviment realment impressionant, va ser un moviment impressionant. És veritat que és utòpic, és veritat, però és que no hi ha cap moviment polític que no sigui utòpic. Si un moviment no és utòpic, no val la pena començar a apuntar-s'hi ni a lluitar per ell, perquè si s'és utòpic i es diu que no es aconseguirà el 100%, almenys es aconseguirà l'1% o el 2%, però si un va aconseguir només el 15%, llavors ja sap que aquest 15% no es aconseguirà de cap manera. Això també és veritat, però bueno. Hi ha un altre capítol que està en la pàgina... Tinc molt mèrit perquè la lletra és molt petita. És que ella es va posar a escriure i no parava. Li vam dir 50 holandeses i m'ha posat 70. Diu, el anarquismo definido por sus teóricos y los acuerdos de sus congresos. Diu, la anarquía es la más alta expresión del orden. Això ho diu un senyor que es deia Reclus. Anárquico es el pensamiento y hacia la anarquía va la historia. Més enllà de l'ideal, habrá siempre ideal. Això és el que dèiem una mica, no?
més enllà de l'ideal, sempre hi ha un altre ideal. Per tant, sempre es va canviant d'acord, no només amb els elements que es tenen a mà, sinó amb el pensament, com ha evolucionat el pensament. Les coses canvien, no ens podem quedar com estàvem pensant fa 2 segles, sinó que les coses van canviant a mesura que canvia la societat. I finalment, i aquesta és la més gran qualitat de Federica Montseny, és el seu optimisme. Federica Montseny va morir l'any 1994 i no va deixar de lluitar ni un moment de la seva vida, amb les armes que tenia a mà. Ni va deixar de tenir esperança en què arribaria un moment que el moviment anarquista ajudaria, no aconseguiria, sinó ajudaria a que el món fos una mica millor. Que el fet que la gent pensés i que posés en quarantena l'autoritat serviria perquè penséssim una mica més, d'una manera una mica més crítica en el que tenim i que fóssim capaços de protestar, perquè ella també defensava que l'única cosa que podem fer quan no ens deixen fer res més és protestar, i protestar sempre, protestar a tota hora, i protestar de la manera que sigui, perquè potser no serveix per res, però això és el que ens diuen. La prova és que el primer que fan els que tenen vocació de feixistes, els que tenen vocació de dictatorials, és suprimir aquells llocs on podem anar a protestar, perquè saben que sí, que efectivament la protesta serveix. No serveix només perquè nosaltres siguem conscients del que estem patint, sinó perquè els que ens fan patir sàpiguen que tenen tot en contra d'ells, que si no, no ho saben. Ells ja viuen bastant en el seu núvol, que si nosaltres no sortim al carrer a protestar no s'enteren de res, es penso que ho estan fent estupendament bé. Bueno, Federica Montseny va ser una persona optimista sempre, inclús quan acabava de perdre la guerra, inclús quan la van separar del seu home i se'n va haver d'anar a un camp de concentració, inclús quan va ser perseguida per les tropes hitlerianes. Sempre, inclús quan es va quedar sola a Toulouse, va començar a recuperar els seus amics i van començar a lluitar i a treballar i a recuperar la memòria del que havia sigut el moviment i va començar a escriure una altra vegada i no va parar d'escriure, i quan li van dir que vingués aquí l'any 77 va assistir a un míting que hi ha una fotografia aquí que fa plorar, a Montjuïc, que tot estava ple d'anarquistes en aquell moment, ja no sé quants en deuen quedar. Bueno, us llegiré com acaba aquest llibre. Aquest llibre va ser escrit l'any 1976, Franco havia mort encara no feia un any, i Federica Montseny va aquí explicar sobretot les coses que us he dit, el que era el moviment anarquista, el que havia sigut, com havia nascut, qui havia col·laborat, quines diferències havia tingut el moviment anarquista a Espanya, què és el que s'havia fet a Espanya i què és el que s'havia fet a tot arreu. I ara acaba dient, a la conclusió, què és el que es faria. Diu, a pesar del pesimismo de los futurólogos, que prevén calamidades sin cuento a la humanidad de los siglos venideros, pese a las amenazas y a los peligros que hace correr al mundo las armas atómicas y las formidables fuerzas que puede liberar la energía nuclear, sin olvidar los problemas que cada día plantea al mundo la demografía y los que son ya una realidad, como es la polución, llavors es deia polución, no es deia contaminación, plaga de las modernas ciudades creadas por el universo concentracionario en que se han encerrado los hombres, somos optimistas. Estamos convencidos de que el instinto de conservación del hombre y sus excepcionales facultades de adaptación salvarán a la especie de sí misma y desbaratarán los planes de los que consciente o inconscientemente laboran contra ella. Y estamos convencidos también de que profundas transformaciones del medio social en que vivimos son inevitables. Ellas llevarán a ensayar todas las nuevas concepciones de la sociedad ofrecidas a la humanidad por la inquietud y el propio sentido de continuidad de las generaciones que se han ido sucediendo sobre la Tierra. Y sabemos que, ensayadas todas las fórmulas autoritarias, gastada hasta el tuétano la idea del Estado en sus múltiples interpretaciones y transfiguraciones, fatalmente por la fuerza misma de las cosas y la dinámica de los hechos, las sociedades venideras adoptarán las soluciones propuestas por los anarquistas. Es fantástico. Estas soluciones, por lo demás, no son ni serán jamás
definitivas. Es que era inteligente a morir. Ya que, como dijo el profundo pensador libertario Ricardo Mella, más allá del ideal habrá siempre ideal. No hemos pretendido nunca los anarquistas crear ideologías inamovibles, modelos de sociedad para siempre. Con Malatesta creemos que hay que ir hacia la libertad total, esto es, la anarquía por caminos de libertad. Estos caminos los hemos ido abriendo a lo largo de nuestra práctica militante y seguirán abriéndolos los que nos sucederán en el combate y en el esfuerzo por dar cada día un poco más de felicidad a los hombres, por medio de realizaciones sociales basadas en la justicia, en la fraternidad, en la solidaridad, en el apoyo mutuo, en el pacto entre iguales constantes del anarquismo. Moltes gràcies. Quan ella va vindre a Barcelona a fer el míting al passeig de Maria Cristina des de les cascades, que va ser l'única persona, dona, però persona sobretot, que amb l'estat espanyol i Europa va reunir en allà... Gràcies, Georgina. Va reunir més de 300.000 persones. Jo hi era, soc testimoni. Va estar parlant durant 3 hores sense parar i el que va arribar a dir, el que em va arribar a enriquir, és que no es bellugava ningú. Ningú es bellugava. Va col·lapsar la plaça Espanya. Bueno, després d'ella, qui va portar més personal amb un míting va ser en Carrillo, que a part de la Ciutadella va portar de 200 a 225.000 persones. I Felipe González no va omplir la plaça, la Monumental. Tenia més temps. No la va arribar a omplir. Vull dir amb això que ens sap molt de greu perquè ens han amagat la història. I aquella dona quan va vindre i va fer el míting i va veure tantíssima gent, se'n va anar molt contenta. Però després va vindre els atemptats de l'Escala, de Martín Villa, el ministre aquell, que amb un detingut social van tirar les bombes perquè l'anarquisme, que podia revifar-se, perquè va ser tan important el que ella va arribar a dir allà. Per això li volia preguntar... Ella era una dona excepcional, jo no li puc dir moltes més coses, jo no hi vaig ser en aquest. Jo sé que ella me'n va parlar, però jo no hi vaig ser. Però sí que era una dona excepcional. Era una dona excepcional, ja ho he dit, perquè tenia una de les grans qualitats de l'oratòria, perquè tenia les idees molt clares i era molt convincent, realment molt convincent. Això ho compartia amb la passionària. Les dues eren persones molt convincents, encara que les seves ideologies eren pràcticament contràries, no? S'ha de dir, pels que no vam estar allà al passeig Maria Cristina, que aquesta fotografia està a internet i impressiona, realment impressiona. Sí, està aquí el que és molt petiteta, no us l'ensenyo perquè és molt petiteta, però la trobareu a internet, sí. No. Bueno, no, se ha acabado, es que es del año 75, hace 25, 35, 30, 40 años. Yo no tengo ninguna editorial ya. Hay una página web que se llama Iberlibro, donde hay libros antiguos de todas las librerías de España y de fuera de España. A lo mejor se puede localizar algún ejemplar. A lo mejor se puede encontrar porque hubo mucha gente que compró, cuando yo ya cerré la editorial, hubo mucha gente que compró grandes cantidades que habían sobrado y que a lo mejor todavía las tienen, no lo sé. Hi havia una paraula per aquí, si pots apropar. Hola. Bé, jo em dic Rosa Vendrell i vinc de Sant Pau d'Ordal. Fa 2 o 3 mesos que no pujo a Barcelona perquè estic molt bé allà al Penedès, però avui em feia il·lusió per conèixer el que heu presentat, el projecte, la Rosa Regàs, que he llegit El valor de la protesta, entre d'altres, i jo sempre protesto, però amb crítica constructiva o sortint d'un lloc o escrivint, m'agrada aquesta actuació. I
estic contenta perquè tinc un llibre de la Federica Montseny, estic tremolant, perquè el tinc molt a prop d'on treballo, no? Perquè es diu 100 dies en la vida d'una dona. I he portat això per si s'esqueia llegir aquestes 10 línies de la Federica més sincera, més íntima, més parlant de tu a tu, confessant les debilitats i la fortalesa que de seguida li surt de dins. I m'agradaria llegir-ho perquè, si no t'importa, Rosa, no, al contrari. Diu, això és a l'exili, diu, vençuda per l'emoció, amb el sistema nerviós destrossat per les impressions, vaig tenir un moment d'abandonament moral. Asseguda a terra, amb el meu fillet als braços i el cap recolzat damunt el pit de la nena que estava dreta al meu costat, vaig començar a plorar en silenci. Recordaré sempre aquell instant de la meva vida de suprem i indescriptible dramatisme. Vaig desitjar la mort amb un anhel profund de pau i de repòs, com una evasió de l'horrible malson que estàvem vivint. En veure'm plorar, els nens em miraven amb angoixa. Ai, aquesta mirada profunda, seriosa, concentrada en què em contemplava el meu fill, alçant cap a mi el seu capet tan bonic. La vida, la vida, em passava dolçament amb gestos maldestres i manyacs la maneta pels meus cabells, murmurant amb veu plorosa. No ploris, mare, no ploris. Fou només un moment. Tot seguit, el meu ànim coratjós, la meva indomable voluntat, l'energia del meu caràcter combatiu, que mai no es dona per vençut, van sobreposar-se. Vaig eixugar les meves llàgrimes, avergonyida de l'espectacle que havia donat als meus fills. Per a ells i per als pobres vellets que només comptaven amb mi, havia d'aguditzar el meu enginy, aixecar el meu ànim, sobreposar-me en tot. I dues línies més que són molt bones per a totes les dones que protestem i que lluitem en solitud per fer una societat millor i que a vegades ens sentim soles. Deia la Federica, diu, les circumstàncies han fet que em trobés sola en els més terribles moments de la meva vida. Sola, moralment sola per les decisions, sense cap més consol que el que jo mateixa trobava en la meva energia, en la meva força moral, en la consciència del deure o del seu compliment. Moltes gràcies per deixar-m'ho llegir. Moltes gràcies. Molt bé. Aquest llibre és preciós. Jo, per les persones que volguessin saber més coses de la Federica Montseny, havia notat uns llibres sobre ella. Un de la Carmen Alcalde, que es diu Federica Montseny, Palabra en rojo y negro, que és Argos Vergara, el novembre del 83. Jo no sé si encara el trobareu. Però es pot buscar. I després n'hi ha un que aquest és una mica més... No, és del 45, encara pitjor. Federica Montseny, La Indomable, perquè ella va escriure un llibre que es deia La Indomable, i l'única indomable era ella. El que té més bo Federica Montseny és que en les seves novel·les no només ha posat trossos de la seva pròpia vida en altres personatges, sinó trossos de la seva ideologia i de les necessitats que ha vist en la societat i de les coses que pensa defensar i de les maneres que li sembla que pot ajudar. O sigui que és un tipus de novel·la que no és una novel·la pedagògica en absolut, però sí és una novel·la política, són novel·les polítiques el que ella fa, i això està realment, per l'època en la que ella les escrivia, fantàstic, no? Hi ha alguna intervenció més, alguna pregunta, algun comentari? Com veig que la gent ja comença a marxar, si us sembla ho deixem aquí, us emplacem per al dia 26 de maig, també el darrer dilluns de mes, on parlarem de la pedagoga i no citada, però gairebé Rosa Sensat, ja que ha parlat de la Marta Mata, gairebé, i jo no puc per més que dir-li a la Rosa Regàs que mil gràcies, que realment ha estat un luxe tenir-la avui aquí. I gràcies a vostès per la seva presència. Jo voldria només afegir un parell de paraules que serveixi aquesta conferència no només per enterar-nos d'una de les grans dones que ha tingut aquest país i d'una de les grans persones que ha sigut capaç de defensar les seves idees i de defensar-les fins al final, fins al dia de la seva mort, sinó també per apropar-nos a ella i d'alguna manera apropar-nos a les cents de mils de persones anarquistes que hi ha en aquest país i que estan en el silenci, però que hi són, que serveixi com un homenatge a tots ells, per creure de debò en un món millor, en un món que nosaltres tenim tots l'obligació
de col·laborar a que sigui possible. Uns amb les idees anarquistes, les altres amb altres idees, però que no ens quedem enrere, no ens deixem enlluernar per falses profecies. Pensem que no hi ha cosa més important que la ideologia, com han sabut fer tots aquests anarquistes que porten 200 anys defensant que un món millor és un món de llibertat sense autoritat i sense govern. Moltes gràcies.